Per exemple, ma mare no volia que jo fos pescador. Perquè jo, com que estigui a dintre nostra, a mon pare, com que em va dir en Pep, de mesos i mesos sense poder anar a la mar, perquè era mal temps, les barques eren petites, no hi havia comunicació entre Sonia i Palma, si agafava jo de fer un rato en parlàvem, si agafava un pell gros, on el dues en aquest pell gros? On el dues? No hi havia restaurants, jo me'n record que hi havia Marisol i tenia dos autocars el dilluns i dos autocars el dijous. Pues aquests dos autocars venien i prou. Aquesta dona no podia assumir tot el pell d'esport, era impossible, perquè en dos autocars venien 40 o 50 persones, no venien més. Perquè els autocars venien de pujar a escola i en Gassoja, no? Perquè nosaltres anàvem a escola i anàvem a rodar per dar-li gas perquè poguessin pujar a escola. Per això, aquest turisme pues, venien aquí i sí, venien, i claro que venien, però ja vull dir que el problema ha estat que la banda de recreo un temps, quan jo era l'Ot i l'Ignasi i el Pep, però jo aquí he conegut com a barques de recreo, que no eren barques de recreo, hi havia el Mar i Vent, que era d'un fabricant de teixit de soja, de Frontera. Hi havia l'Amador, que jo de Tenerife era el barco del poble, encara hi ha aquesta història, que diu que el dia que un pescador tenia el seu que no anava per un poble amb l'altre, doncs anava d'una caixona i que això me te deixava lliure perquè pogués seguir fer feina. Hi havia més joves de recreo. Hi havia qualcun altre més que ara no ve a memòria, però després varen venir ja els sonerius francesos que venien cap aquí i se compraven un llut. Ja aquí, pràcticament, les xerxes de nilon aquí no se coneixien. Aquí coneixien les xerxes de cànion i de lli, que les dones robaven i tot això, i un peix un poc gros, doncs feia un forat i s'anava. Perquè va d'estar 8 o 9 mesos dins d'una llitera fins al mes de maig. No les atreia, perquè era el moment que anaven a tot això, pues, era tot el poder, pràcticament. Fins que aquest francès us fallin de la banda de Marsella, sobretot la banda de Marsella, varen començar a dur xerxes de nilon. I aquí les amuntaven. I allò va ser un descobriment enorme, perquè xerxes de nilon, que sabies que un peix te feia un forat i en aquest lloc te'l feien, pues, te posaven estirar la xerxa i no hi podies peix. I jo vaig a sol, a sol. Quins anys estan parlant, Jaume? Bueno, això, estem parlant de l'any 55, 56, més o menys. Només una cosa, te'n vas parlant d'Ignasi? Ignasi.